Un lloc és una habitació. Que només ets un penjat, que merda, vale? Que no tens ni puta idea de res. Que no et pots passar així, La passió, el dolor, et fa vergonya. Què? Escriure aquests llibres. I com ho saps, com estic? Les imprudències que comets quan ets jove, les pagues després, quan ets vell. Dic per experiència. No tens veïns, Ah, no? estàs sol. I l'home que viu a la casa del costat, que és el meu veí, no? Per què no l'he vist mai? Estàs penjat. Ah, És una metàfora. és vergonyosa. No és veritat. I tant, és veritat. La mamá marchaba, andava al porticó, la porta, la tanca del jardí. Però ell ja era dins. Sempre era dins. I per cert, com et dius?